Eso era y no era un hombre que tenía una guitarra. Un día de estío, mientras Gris cantaba como si él sanara la vida. El hombre de la guitarra es un libro sencillo, es un libro de amigos, es un libro de compromiso, es un libro de record, es un libro con un personaje que es Paco Muñoz. Forma part, és el protagonista de la història, i el que pretenem contar és que un home com Paco ha estat un referent i ha fet una escola quant a allò que diem música infantil valenciana. Bé, jo sóc la il·lustradora Anna Roig, he tingut l'honor i el plaer d'il·lustrar el llibre sobre Paco Muñoz, l'home de la guitarra, i la veritat és que he après molt, he disfrutat, he après, he vist moltes coses que no sabia, he comprès molt millor la feina que tota la feina que ha fet Paco tota la seva vida, i per a mi ha sigut de veritat, ho torno a repetir, un plaer i un honor. I espero que gaudiu de les meves imatges que acompanyen al text de Nick Jung. El llibre l'ha ensenyat alguns xiquets de Real, diu, tu que eres un xic? I jo dic, sí, sí, jo soc el jefe de la funció, no? L'Anna m'ha pillat el caure, o sigui que això del cartel este el tinc en casa, casa igual de gran, i tots els dies me poso davant d'ell un ratet i parlem del cartel i jo, no? Perquè realment la imatge esta de la mà alçada, això, per mi és mítica i estic molt ben reflejat. Bé, la que no m'ho esperava era jo i crec que Dani pues, pot ser que tampoc s'ho esperara. Per a nosaltres, Paco és la representació d'una feina grandíssima de molts anys de recollir cançons que les nostres iaies, les nostres mares ens han estat cantant i com diu en el conte que si les cançons més canten s'obliden, Paco, així que cantem molt. Clar, ara mateix tenim l'oportunitat de poder parlar, de estar cantant, que si no sé el que estem ara mateix, jo m'ho he passat molt bé, jo m'ho he passat molt bé, i damunt d'això és que clar, com que tu ara vens dient i explicant tot allò que feies, que a mi em queia la bava, i m'imaginava que a Paco també li queia la bava. I després quan em ficares la gaitana, perquè la gaitana estava caríssima, la gaitana era un moment, la gaitana era Dani, era un conjunt de persones que jo conec, ara en tots dos no cabien, que aquells que jo pense que són més directament, directament relacionat amb allò que ha fet Paco, d'alguna manera, claro. Inclús la música de Paco, perquè jo he dit